Ja han passat les festes, ja tenim aquí la pujada de gener, que és bastant forta, però nosaltres hem de pensar de forma positiva i pensar en portar plantes a casa nostra, pensar en noves plantacions. Segurament que algú de vosaltres doncs, esteu pensant en aquest moment de plantar un arbre fruiter, algun tipus de planta. És molt important, si el feu, que el feu en totes les condicions. És a dir, que primer escolliu el lloc on ho voleu posar, després escolliu entre els arbres que es poden adaptar o entre les plantes que s'adaptaran millor a aquella zona, que viuran en perfectes condicions, sense cap mena de problema, i d'aquesta forma gaudireu durant un llarg període de temps, durant tota la seva vida i potser fins i tot la vostra vida, d'aquesta planta. És per això que l'hem de tenir en condicions i tenir el lloc adequat. Comencem un nou programa del Jardí de Carles Herrera. Avui us vull parlar d'una planta fantàstica, rústica. Aguanta des del litoral fins a gairebé 4.000 metres d'alçària. És un color preciós, un color diferent, i això fa que li doni un toc de color als nostres jardins i terrasses. Avui en parlarem de la cinerària marítima, una planta molt rústica, una planta que viu perfectament des del litoral i fins a gairebé 2.000 metres d'alçada. Això vol dir que a tot el nostre país doncs, pot viure sense cap mena de problema. És una planta diferent, fa aquest color platejat, un color gris blanquinós, que combina perfectament amb el verd intens de les plantes del jardí. Viu també, doncs, perfectament l'ombra com el sol al litoral. Més a l'interior doncs, necessita sol. També viu perfectament amb tes, amb jardinera o amb jardí. Lògicament es desenvolupa molt més en el jardí, però és una planta perfecta per tenir el nostre balcó o terrassa. Com la majoria de plantes, es tracta d'una planta semiarbustiva, moltes vegades moren les fulles de sota i queda el tronc pelat, i llavors només queden fulles a la punta. En aquest moment, o just abans, quan comencem a veure que ja perd alguna que altra fulla, doncs hem de tallar la punta de la planta, o bé retallar-la una mica, uns 5-10 centímetres aproximadament. D'aquesta forma, el que farem serà fomentar, induir la sortida de brots laterals i farem d'ella una planta molt, molt compacta. Tot i que us he dit que viu perfectament sense cap mena de problema del litoral fins a l'interior, és una planta ideal per la Mediterrània, una planta ideal per a la vora del mar. Normalment els colors grisos són plantes que aguanten perfectament estar a prop del mar, amb aquests aires que porten amb molt de sòdium, amb molt de sal, produït lògicament per l'aigua de mar. Doncs és una planta que s'aclimata perfectament, per la qual cosa si teniu un jardí, un balcó, una terrassa davant del mar, és una planta ideal per tenir a casa vostra. Està igual tot l'any, no té cap mena de problema. Bé, molt a l'interior, a aquells 2.000 metres quadrats que us deia, si hi ha una nevada molt prolongada, s'acaba fent una mica malbé, però a la que la tallem desapareix la neu, torna a rebrotar i torna a créixer amb una força impressionant i sobretot molt, molt compacta. És molt important, repeteixo el que he dit abans, això, tallar les puntes. És una planta molt rústica per la qual cosa tampoc necessita masses atencions, però sí donar-li les mínimes atencions, que seria rec abundant a l'estiu, poc rec a l'hivern, no cal regar massa, i a l'adob doncs, en primavera i estiu. Un adob per plantes exteriors serà més que suficient. La poda limitant-se a tallar aquestes puntes per mantenir-la compacta i després, si, perquè a vegades invadeix doncs, el terreny d'altres plantes, doncs, dominar-la amb el tall d'aquelles branques que vagin a parar a sobre de les altres plantes. I res més, gaudir d'una magnífica planta, la cinerària marítima. Thank you.
Bé, ja veieu que estic muntant l'hort del programa. Fins ara teníem unes jardineres amb quatre verdures i ara ja tenim l'hort muntat, un hort urbà, que ens agradaria doncs, que anéssiu veient com funciona pas a pas. De fet, aquestes enciams que acabo de trasplantar ja les heu vist, les cols també, i d'altres que ara en plantarem, com són els calçots, i aquests apis que estic a punt de plantar. Això anireu veient la seva evolució i espero que sigui del vostre interès i que el trasplanteu a casa vostra, que utilitzeu qualsevol racó que teniu a casa vostra per cultivar algun tipus de verdura, algun tipus de fruit que podeu portar directament a la vostra taula i veureu quina diferència hi ha. Anem a veure què ens explica avui en Josep Bruguera. Avui volem parlar amb en Josep del compostatge. És molt important que a principi d'any, al mes de gener, ja portem aquest tipus de regenerador de terra. És molt important per la terra que tingui nutrients, però sobretot que tingui matèria orgànica. I això es fa amb el compostatge, oi que sí, Josep? Perfecte. Doncs mira, doncs des d'aquí, des de totalment les sobres de l'hort, d'això, tot vegetal, doncs que ja ho anem posant aquí, i això es anirà assecant d'això, i n'hi ha baixant, i després més endavant ja farem altres d'això, però és un material... El primer seria reunir tot el vegetal que tinguem. Material vegetal, com més millor, i variat. I que s'assequi una mica. I que s'assequi. Perquè baixi de volum. Després més endavant ja farem altres processos. Principalment, té que ser, sobretot, vegetal. Vull dir, restes de l'hort o de jardí, o que se faci falta, aprofitar, que és el principi de la terra vegetal. I aquí tenim la segona fase amb aportació d'adob orgànic. Perfecte. No? Doncs mira, aquí hem posat, ja tenim diferents, tota la matèria orgànica que havíem recollit a l'horta, ja està, ha baixat molt, i ara ja a sobre ja hi hem posat diferents capes, concretament fems de cavall, de cavalleria, doncs que és el principi que ajuda a fermentar tot el reste d'això. I al final doncs, serà, és el que vol, la d'això sola de l'hort és una mica massa crua. Llavors, el dels cavalls és el que fa la bona fermentació i dona l'aliment que necessitem pel següent d'això. Vosaltres a casa vostra podeu fer el compostatge natural sense aportar-li fems, perquè potser no en teniu, i després, en el moment d'afegir-hi, podeu aportar-li aquest fem. Però, clar, si teniu una quadra de cavall al costat, l'aportació, com ell bé deia, l'aportació d'aquest fem de cavall és ideal per la fermentació del compostatge activa i, a més, va molt més ràpid, lògicament. Bé, aquí tenim la fase final del compostatge, no? Perfecte. Sí, ja està tot fet. I d'això hi ha en diferents capes, hi ha moltes capes de material orgànic. Es veu ja la matèria orgànica. I fem de cavall. I ara, ja al final, ja és tot orgànic i agafa aquest color. Ara, pràcticament té un any, això. Doncs, allò que és la part baixa encara estaria encara més feta, perquè com més dintre, doncs d'això. I s'ha anat fent amunt, en diferents capes i èpoques, i, bueno, i llavors s'ha anat fent. I ara ja... Es pot aportar directament a l'hort o al jardí? L'últim d'aquí dalt, aquest d'aquí dalt, porta més de mig any aquí posat, ja, seguríssim. I llavors, clar, és quan ja està tot fet, això. Això pot anar directament a la terra. Ja està fet per la terra. Moltes gràcies, Josep. Doncs ja veieu, en un any ja ho teniu més que preparat. Ell ja ho pot aportar al seu hort, però vosaltres tindreu que esperar un any, perquè lògicament tindreu que començar des del principi. Recollir totes les restes vegetals, tant sigui del jardí, de l'horta o de la cuina. I l'any que ve podreu aportar aquest benefici al vostre jardí o a la vostra horta. Avui en Josep Bruguera ha aprofitat per parlar-nos del compostatge. Això ho podeu fer a casa vostra, com us he dit abans, sense cap mena de problema, però a més si poseu un accelerador del compostatge, doncs això anirà molt més ràpid. El podeu fer amb una galleda, com
El va veure doncs, en el programa que alguna vegada l'hem tret. Una galleda que poses una capa de vegetal de les restes del jardí i una capa de terra a sobre. I així vas fent el compostatge. 6, 7, 8 mesos, com us ha explicat amb Josep Bruguera, ja tindrà un compostatge per tirar-lo directament aquí. De fet, allò que vam fer nosaltres ja està en aquestes jardineres que hem muntat aquí perquè les plantes creixin amb molta, molta exuberància. I ara anem a parlar amb el Ricard Huguet, que ens parlava avui de les plantes del cultiu ecològic. Ja ho va fer al principi del programa, no del programa, sinó de la temporada, però torna a repetir, ho torna a aclarir una mica més perquè no està massa clar si el producte de proximitat també és ecològic, si l'ecològic és el producte de proximitat només o es pot comprar o es pot adquirir d'altres zones del nostre país. Què tal, Ricard? Com estem? Aquí. Ja han passat les festes, ara toca menjar verdures. Quina diferència hi ha entre la verdura ecològica i la cultivada de forma convencional? Ho vam comentar al principi del programa, però m'agradaria repetir-ho i rebondar una miqueta amb el que és exactament. Quina és la diferència? La diferència bàsica, dins del que seria una cosa més tècnica, seria simplement que l'agricultura o el producte ecològic passa uns controls que garantitzen, que compleixen una sèrie de normatives que ens hem posat, no? En aquest cas la Unió Europea, per garantir un producte lliure de residus químics i amb la major qualitat possible, sense cap cosa estranya que no hagi de ser verdura. No té res a veure amb el producte de proximitat. Tot i que aquest sí que ho pot ser de proximitat, però no té res a veure. Exacte. No té res a veure en el sentit que també hi ha producte ecològic. Per exemple, el major productor en superfície d'ecològic de tota Europa és Espanya i és el que consumeix menys. Per què? Perquè tot això se'n va a Alemanya. Per tant, Alemanya és un producte ecològic, però no és de proximitat perquè ve de 3 o 4.000 quilòmetres, oi? Però sí que és ecològic. Però jo, el que em referia és que aquí ara s'està venent molt el producte de proximitat, que està molt bé, perquè no viatja, però no vol dir que sigui ecològic al mateix temps. Són dues coses diferents. Pot ser ecològic i de proximitat, i pot ser de proximitat i convencional químic. No té res a veure. Aquí tenim tota una collita que has fet avui. Tenim aquestes bledes, que són fantàstiques. Si et sembla, anem a veure com cultives les bledes i altres productes que tens aquí sobre ara mateix, que són producte de temporada, però cultivat de forma ecològica. Vinga. Què és dintre del cultiu ecològic? Què destacaries tu, com a dir, gran diferència amb el cultiu convencional? La gran diferència, per mi la fonamental, és que nosaltres considerem la terra com un ésser viu, sí? On hi ha una multitud de microorganismes, de cucs i d'això. Què és el que ens fan aquests microorganismes? Aquí perquè ara va ploure, eh? Sí. Però hi és hivern també. Aquests microorganismes, amb la seva activitat, el que fan és posar a disposició de les plantes tota la quantitat de minerals que hi ha aquí. Si no hi ha aquests microorganismes, aquestes plantes no poden absorbir. Què ens trobem? Que hi ha uns quants estudis que el que estan dient és que els productes ecològics tenen entre un 10 i un 20% més de matèria seca, de nutrients. O també, com des de l'any 76 fins al 2002, per exemple, un estudi de la Dolores Raigón deia que s'havia reduït el calci en la patata un 78%. O magnesi o potassi amb la pastanaga també un 40 no sé quants per cent. Per què? Perquè estem comprant aigua. Clar, estem parlant de nutrients que són molt bons, són ideals per al nostre cos, vull dir que són necessaris. És que nosaltres mengem per alimentar-nos, no per beure. Clar. Per beure aigua ja bevem aigua. Però, clar, l'agricultura convencional que fa? Tracta aquests cultius en menor o major grau, perquè després tenim els hivernacles hidropònics on no hi ha terra. L'únic que allà és aigua i quatre nutrients, nitrogen, fòsfor, potassi. Artificials, d'alguna forma. O sigui, no ens estem alimentant bé. I aquests productes, és que està demostrat, i amb els estudis, que realment aporten molt més. Per això necessitem menys
per estar saciats, és com el pa tradicional o, la baguette, no? La gran diferència del cultiu ecològic al cultiu convencional potser són els tractaments. Sí, és una de les parts fonamentals, oi? Nosaltres també tractem, de fet tractem 3 o 4 vegades més, amb productes autoritzats, que moltes vegades són extractes de plantes, productes minerals, que tenen una permanència sobre la planta mínima. Els productes convencionals avui en dia el que estan tractant sobretot és amb uns que es diuen sistèmics, que penetren dins el corrent de la saba de la planta. I que queda dins de la planta. Per tant, ja pots rentar la poma o pots rentar la tomaca, que aquell producte és dins. Què passa? Tenen una permanència molt més llarga. Nosaltres no, són productes simplement de contacte. Quan ho rentes, se'n van. Què hem de fer el consumidor per poder accedir-hi al consum del cultiu biològic o ecològic? Doncs demanar aquest cultiu amb el seu certificat corresponent, que és el que ens garanteix que passa els controls i que és veritat, perquè també hi ha molta competència deslleial. Que a vegades barregem els conceptes, que si slow food, amb tots els respectes que jo els hi tinc i conec molta gent, producte de proximitat, producte local, denominacions d'origen... El comerciant té l'obligació de tenir aquest certificat? Si ven producte ecològic com ecològic, ha de tindre el segell corresponent. En aquest cas a Catalunya és el CCPAE, o l'europeu també, que és aquell de la fulla. No? Hi ha uns quants organismes de control. En aquest cas a Catalunya és el CCPAE. Molt bé. Doncs ja sabeu, si voleu consumir productes ecològics, heu de demanar aquest certificat. I així us assegureu que el que consumiu és totalment ecològic. Gràcies, ha sigut un plaer com sempre, i ens tornem a veure la setmana que ve. Vinga, doncs. Jo continuo plantant a l'hort perquè pugueu gaudir-lo vosaltres i jo també, lògicament. Ara estic plantant aquests apis, que ja estan una mica crescuts. Heu de pensar que tot el que hem plantat avui ja s'havia d'haver plantat fa temps, però com que no teníem l'hort encara ubicat, doncs hem trigat una mica més de plantar-lo. Fins i tot hem fet unes coses que no cal fer-les, que és plantar l'enciam, per exemple, amb un altre test i tornar-la, trasplantar-la amb aquesta jardinera definitiva. Això ha sigut per accident, però potser és plantar-la de planter, com estic fent amb aquests apis, que creixeran sense cap mena de problema. En aquesta jardinera, que veieu que és bastant estreta, però és bastant profunda, farem un invent, plantarem aquests apis, que com sabeu es fa bastant gros, i al darrere plantarem pèsols. Els àpids els traurem a mitja collita dels pèsols, a mig creixement dels pèsols, i per tant tindrà molta més cobertura. Aquí posarem unes espalderes per tal que els pèsols puguin pujar i doncs puguin agafar aquell sol que els hi priva als àpids. Això va molt bé, sobretot per llocs petits, que podem combinar unes verdures amb unes altres i aprofitar al màxim l'espai. Aquí és un bon exemple del que farem. Espero que us hagi interessat, espero que seguiu el programa doncs, amb moltes ganes de fer coses i que el practiqueu a casa vostra, com us he dit. No cal que sigui una jardinera tan grossa com aquesta. Amb una jardinera com aquesta que tenim als alls, doncs ja seria mateix. Aquí podríem plantar un enciam, 4 alls, un porro i fins i tot doncs, un àpid. Mireu-se, només amb aquesta jardinera de 60 centímetres. Per tant, practiqueu. Jo crec que val la pena. A més, cultivar el que sigui, qualsevol tipus de planta, dona moltes alegries i deixes de pensar en segons quins temes.
I ara anem a respondre algunes de les consultes arribades aquí al programa. Ja sabeu, podeu enviar-les mitjançant el correu electrònic aljardí@eljardidecarlesherrera.com o bé a través de les xarxes socials, Twitter, Facebook o pàgina web www.eljardidecarlesherrera.com. Comencem responent al Dioni Serra. Ens diu que té una margarida amb els troncs pelats i fulles només a les puntes. Què pot fer? Bé, l'ideal és tallar-la ben arran perquè torni a brotar de nou. Per això sí, t'hauràs d'esperar. Les margarides són unes plantes que moltes vegades tallem, com us he dit, gairebé arran, a 5-10 centímetres aproximadament, i broten bé. Però n'hi ha d'altres vegades que s'ofeguen. És per això que hem d'esperar la primavera, més o menys al mes de març, quan veiem que comença doncs, a brotar una mica, seria el moment de tallar-la. I tallar-la per sobre del segon nus, és a dir, del terra, el tronc principal, d'allà deriven 3 o 4 branques, doncs aquestes branques s'haurien de tallar més o menys a 2-3 nusos per sobre, fer el tall de totes les branques a la mateixa alçada. D'aquesta forma t'assegura que el resultat serà 100% positiu. Anem per la segona consulta, en aquest cas és la Marga Gómez, i ens diu que li agradaria plantar un arbre fruiter i ens pregunta que quina és la millor època per fer-ho. Bé, la millor època, com he començat al principi, és, dient al principi, és ara. Ara és el millor moment, sobretot perquè pots escollir qualsevol mena de varietat. N'hi ha tal quantitat que pots escollir dins de les varietats el que més t'agradi, amb capçada, mini, la varietat que tu vulguis, préssec, cirerer, els que vulguis. I també perquè si el plantem ara, la resposta serà més positiva que si el plantem molt més tard. Per tant, tens temps, tens temps tot l'any, però ara per fer la bona plantació tindries temps fins al 15, màxim fins al final del mes de febrer. I anem per la tercera consulta, en aquest cas és la Montse Polo, i ens diu que té una Diefenbachia que gairebé li toca el sostre. És bastant habitual, les Diefenbachias són unes plantes que realment s'aclimaten bé a l'interior de les nostres llars i arriba un moment que gairebé toca el sostre. I clar, nosaltres l'anem deixant que creixi, però arriba un moment que s'ha de tallar, s'ha de tallar. Bé, la pots tallar, no tens cap mena de problema, pots tallar per allà on vulguis, pensa que mentre més avall la tallis, doncs més força tindrà. La pots tallar com a màxim a sobre de la tercera anella, una espècie d'anelles o protuberància o nusos, doncs per sobre d'aquesta tercera, quarta aproximadament, amb un ganivet ben esmolat, la talles tranquil·lament i te rebrotarà tota ella. No brotarà un brot només, sinó que brotarà 3 o 4, això vol dir que d'entrada ja tindràs una planta ben compacta. Però bé, t'hauries d'esperar al mes d'abril. A partir de la primera quinzena d'abril i fins al 15 de maig és el millor moment per podar les plantes interior perquè et dona el resultat més positiu. Per què? Perquè és quan comencen a brotar les plantes exterior. Parlem moltes vegades que el millor, lo ideal és tallar-les cap a final de l'hivern, principi de la primavera, però en aquest cas les plantes interior és del 15 d'abril i fins al 15 de maig sense cap mena de problema. Ah, i recorda que tot el que sobra, tot el que li talles, ho pots tornar a plantar i gaudiràs de noves plantes. I ara anem a veure les imatges que ens heu fet arribar aquí al programa. En principi veiem un Callistemon que està en plena floració, és una planta australiana, és una planta fortíssima, i ens l'envia l'Emilio Pons. I a continuació tenim una altra planta que també floreix en aquesta època de l'any, que es tracta de la clívia, i ens l'envia la Isabel Coll. La clívia és una planta fantàstica que ens havia acompanyat durant molt de temps en els nostres jardins i terrassa i que ara ja no ens acompanya tant, no sé per quin motiu, perquè tant les fulles com les flors són fantàstiques. I bé, fins aquí el que ha donat de si el programa d'avui. Espero que hagi sigut del vostre interès. Nosaltres hem treballat per això, ho hem fet per això. Si és així, doncs fantàstic. Us esperem demà al mateix lloc i a la mateixa hora. I com sempre, que sigueu molt feliços i que plantes i flors us acompanyin.